Continuem a la 50a edició de la Fira del Llibre de València i ha arribat el moment de presentar Lluitant contra l'Olvid, el llarg trajecte de les víctimes del metro de València. Parlem amb la seva autora, en Laura Ballester. Laura, benvinguda. Bon dia, gràcies. Lluitant contra l'Olvid, un llibre necessari. Sí, malauradament necessari, perquè feia falta recollir en una publicació totes les vivències i, en fi, la ignomínia que han hagut de patir les víctimes del metro al País Valencià, i fer una mena com va fer el Jordi Évole, no? Que va tindre aquesta capacitat de resumir en 57 minuts, sí, la història de les víctimes del metro i bé, la força que té llegir tot el que els ha passat en 200 planes, pues té molt d'impacte, i per suposat era un projecte que tenia que comptar amb les víctimes, per supost, que també hi ha un epíleg de Beatriz Garrote i després un pròleg de Jordi Évole, que és el que li pega la volta al calcetí. Conta com ha estat el procés d'escriptura d'aquest llibre i de quins materials parties, perquè sobretot has anat creixent en la investigació. Sí, el llibre partia d'una base fonamental, que és el meu treball per al diari Levante, anem a fer ja quasi 9 anys. En el moment d'escriure el llibre eren 7. El llibre es beneficia molt dels més de 300 articles que he publicat en aquests primers anys al diari Levante sobre les peripècies de les víctimes del metro i al voltant de la investigació. Però jo vaig intentar anar un poc més enllà, no fer un resum dels meus articles, sinó que vaig intentar parlar amb treballadors de Ferrocarrils de la Generalitat, amb alguns protagonistes polítics d'aquell moment, amb companys periodistes també, i ha sigut complicat, perquè a dia d'avui l'accident del metro encara cou i encara molesta, i la gent que té informació concreta sobre aquell accident encara té por a parlar. I gràcies que està el teu llibre, que a moltes persones se li ha de refredar la memòria. Gràcies al llibre se li refreda, per lo menys se li dona. Que també hi ha hagut una funció social d'aquest llibre, perquè es conega el cas del metro de València i la impotència de les víctimes. Sí, i la veritat és que ahir la valentia li la tenim que agrair a l'editor, a Joan Carles Girbés de Sembra Llibres, que abans de que es posara en marxa l'editorial públicament, es va posar en contacte amb mi per a que fera esta obra, que és la primera de no ficció que va encetar Sembra Llibres. I les víctimes ja m'ho havien demanat també, però per a mi eren paraules majors, no? Escriure un llibre, però en fi, amb l'ajuda de Joan Carles Girbés i de Xavi Sarrià i tot l'equip de Sembra Llibres, pues, han pogut traure. El llibre és un llibre necessari, i hi ha dues parts, per una part la part periodística, però per una altra hi ha una part molt important, que és tot el relacionat amb els familiars de les víctimes. Una part molt emotiva, com ha estat aquest treball? A mi, aquest treball jo crec que era el que més em preocupava a l'hora d'enfocar el llibre, perquè n'hi ha una part més tècnica, que és tant des del punt de vista contar l'accident i la part judicial, no? que ahí és relativament fàcil, dins de la complicació, accedir a tot l'expedient judicial, però després volia enfrontar-me o contar la història de les víctimes de manera respectuosa i no furgar en la seva tragèdia, no? Quan jo els he seguit al llarg de tots aquests anys, tampoc els vaig sotmetre a entrevistes específiques per a aquest llibre, sinó que totes les vivències que ha anat captant d'ells al llarg de tots aquests anys, algú sí que li vaig preguntar alguna qüestió, però m'he beneficiat d'aquesta proximitat que he tingut amb les víctimes del metro per anar contant detalls de què és el que es va passar,
després d'aquell accident i com han viscut totes aquestes vivències, però d'una manera sobretot que era el que més em preocupava, respectuosa, per a no caure en l'amarillisme. I això està aconseguit en el llibre. Gràcies. Laura, creu que queden molts, tres de cada mes, a les 7 de la vesprada a la plaça de la Mare de Déu? Jo crec que cada vegada en queden menys. Perquè per una banda o per altra, jo crec que algun dia això esclafirà. Per a la justícia. Jo crec que sí. A més, tenim ahí també l'expedient judicial, que estem ara esperant que es pronunciï l'audiència sobre els recursos que han presentat tant la Fiscalia com les famílies de les víctimes del metro que estan personades, i confiem que això permeta obrir el judici oral, que serà un dels camins que es podran encetar per a poder tancar esta història. I si després es produeix un reconeixement i un homenatge institucional o públic a les víctimes del metro, perquè per part del futur govern de la Generalitat, siga el que siga, això farà que els dies 3 de cada mes tinguin els dies comptats i les famílies puguen continuar. I que no caiguen en l'oblit. Laura Ballester, moltes gràcies per haver presentat així a la Fira del Llibre Lluitant contra l'Oblit, per treballar amb les víctimes, a les familiars de les víctimes del metro, perquè no caiga aquest accident, aquest desgraciat accident en l'oblit, i sobretot per donar-nos una lliçó de lo que és el periodisme i de la valentia del periodisme. Gràcies, moltes gràcies.